Aquí tenim una dita de transmissió oral. Es deia que per arribar a la Pedra Salvadora, que estava a dalt d'un turó, als carros els costava força pujar. Venien pel carrer de Palauderies. Continuàvem pel tram on hi ha el cementiri i arribaven allà a la Pedrassa. Tot plegat era una pujadeta que déu-n'hi-do. Fins i tot els traginers s'havien de deixar cavalls els uns als altres per poder arribar-hi. Un cop allà, salvats, respiraven fort i continuaven el camí. Havien arribat sants i estalvis. D'aquí el nom de la Pedra Salvadora. Llegenda explicada, llegenda acabada.